Bon dia, et dono la benvinguda a Aprèn Català Online, l'espai virtual per estrenar o millorar el teu català. Aquest curs de nivell inicial és de 2 hores. Són 4 classes de 30 minuts on podràs aprendre i practicar amb mi. Als comentaris d'aquest vídeo et deixo les indicacions per descarregar-te el quadern d'aprenentatge del curs. Així en podràs treure més partit. Quedo a la teva disposició si tens preguntes o comentaris. Et desitjo que gaudeixis de cada capítol d'aquest curs. Fins ara mateix. Capítol 2. Segon capítol. Al capítol 1 hem après moltes paraules de 4 tipus: noms, determinants, pronoms i verbs. Aquí al capítol 2 aprendrem i parlarem sobre les lletres. Les lletres, les unitats que formen les paraules. Abans d'això farem un parèntesi i ens presentarem. Presentació personal. Em dic Emma, soc de Barcelona. Fa 3 anys que visc a la ciutat d'Alacant i el que més m'agrada fer en aquesta vida és escriure. Et toca a tu, amb la teva presentació. Repeteix amb mi i completa la frase amb les teves dades. Em dic, soc de, fa mesos o anys que visc a, el que més m'agrada fer en aquesta vida és, d'acord? Doncs ara que ja ens coneixem, entrem en matèria. Parlarem de les lletres. Les lletres són les unitats que formen les paraules catalanes. En català tenim paraules d'una sola lletra i tenim paraules de diverses lletres. En total, el número de lletres que hi ha en català són 26 i les recull l'alfabet català. 26 lletres, 5 vocals i 21 consonants. Aquí al quadern d'aprenentatge teniu una graella, això és una graella, una quadrícula, d'acord? Que us he posat totes les lletres en majúscula, en minúscula, i de vora us he posat una paraula estrenada per cadascuna d'aquestes lletres. Ara el que farem serà pronunciar el nom de cada lletra i pronunciar cada paraula. A l'alfabet que us he posat en aquesta graella, el que jo he fet és separar les vocals de les consonants. Així que primer farem el grup de vocals i després farem el grup de consonants. No us preocupeu pel significat de les paraules. Algunes d'elles són parts del cos que jo us assenyalaré. Però ara és molt més important que pronuncieu. El significat, si us interessa, després el podeu buscar al diccionari. Sempre recomano pronunciar 4 vegades una paraula abans de buscar què significa. D'acord? Som-hi. Anem amb les vocals. A. Avantbraç. Avantbraç. E. Espatlla. Espatlla. Espatlles. I. Intestí. I. Intestí. O. Orella. Orella. U. Ull. Ull. Bé, ja tenim les 5 vocals.
Pronuncia-les amb mi una altra vegada. Avantbraç, espatlla, intestí, orella, ull. Bravo. Doncs anem ara amb les consonants. Farem igual. Algunes us assenyalaré la part del cos que és. Altres, si no sabeu què signifiquen, no us preocupeu. Simplement pronuncieu, d'acord? Som-hi. Preparat, preparada, endavant. B. Braç. Braç. Repeteix amb mi el nom de la lletra i la paraula. C. Coll. C. Coll. Coll. C trencada. C trencada, braç. C trencada, braç. D. Dent. Dent. F. Fel. F. Fel. G. G. Gola. Gola. G. Gola. H. Húmer. Húmer. J. Josep. J. Josep. K. Kiwi. K. Kiwi. L. Làmpada. L. Làmpada. M. Mà. M. Mà. N. Nas. N. Nas. P. Palmell. Palmell. P. Palmell. Q. Queixal. Q. Queixal. Queixal. R. Radi. R. Radi. S. Sacra. S. Sacra. T. Temple. T. Temple. Temple. V baixa. V baixa, vocació. V baixa, vocació. V doble. V doble, web. X. X. Xoriguer. Xoriguer. X. Xoriguer. Y. Y. Ja. Ja. Z. Ziga-zaga. Z. Ziga-zaga. Bé, ja hem repassat totes les lletres de l'alfabet català i hem pronunciat aquestes 26 paraules. L'enhorabona, anem avançant. Si t'interessa el significat d'aquestes paraules,
després de pronunciar-les 4 vegades com a mínim, el pots buscar a qualsevol diccionari, però jo te'n recomano un d'especial que està aquí, al quadern d'aprenentatge, que és el diccionari.cat Didac. És fabulós. Bé, ja que hem practicat totes les lletres, ara practicarem lletres i frases. Ampliem una miqueta l'estructura de l'aprenentatge, d'acord? Això és una proposta per practicar la pronunciació de lletres i vocabulari amb l'ajuda de 4 verbs nous que t'introdueixo aquí. Per tant, anem a practicar aquests 4 verbs nous, que són començar, repeteix amb mi, començar, acabar, ser, tenir. Començar, acabar, ser, tenir. Tenir, ser, acabar, començar. Repetim la conjugació d'aquests verbs. Som-hi? Jo començo, tu comences, ell, ella, vostè comença, nosaltres comencem, vosaltres comenceu, ells, elles, vostès comencen. Bravo! Anem amb acabar. Jo acabo, tu acabes, ell, ella, vostè acaba, nosaltres acabem, vosaltres acabeu, ells, elles, vostès acaben. Ara anem amb el verb ser. Aquest verb és molt bàsic, està omnipresent sempre. Som-hi. Jo soc, tu ets, ell, ella, vostè és. Nosaltres som, vosaltres sou, ells, elles, vostès són. Bravo! I ara tenir. Jo tinc, tu tens, ell, ella, vostè té, nosaltres tenim, vosaltres teniu, ells, elles, vostès tenen. Bravo! Ja tenim 4 verbs nous al teu repertori d'aprenentatges del curs gratuït Aprèn Català Online. Tal volta et sents una mica estrany o estranya d'estar parlant amb mi aquí amb un curs gravat, però si aconsegueixes normalitzar aquest repetir amb mi, això t'aportarà una base molt bona a l'hora de millorar el teu català, perquè a hores d'ara vull pensar que ja l'has estrenat. Enhorabona. D'acord. Aquí us he posat un asterisc perquè la persona que usarem en aquests exercicis pràctics que anem a fer ara és la tercera persona del singular. I ara pronunciarem 15 frases amb el vocabulari que ja hem estudiat al capítol anterior. Preparat, preparada? Som-hi! 1. Repeteix amb mi el número de la frase i la frase sencera. 1. Penjador comença per la lletra P. 1. Penjador comença per la lletra P. Bravo. 2. Sabó comença per la lletra S. 2. Sabó comença per la lletra F. Perdó, m'he equivocat. Torno a començar.
sabó. 2. Sabó comença per la lletra S. B. 3. La primera lletra de taula és T. 3. La primera lletra de taula és la T. Així seria la frase. Última vegada. 3. La primera lletra de taula és la T. Bravo. 4. Calaix i cullera comencen per la lletra C. Calaix i cullera comencen per la lletra C. 5. Llit acaba per la lletra T. 5. Llit acaba per la lletra T. Llit, lletra, aquesta doble L que sona I. Llit, lletra. Llit acaba per la lletra T. I lletra conté la lletra T. D'acord, anem amb el 6. La darrera lletra de llapis és la S. 6. La darrera lletra de llapis és la S. Bravo. 6. La darrera lletra de llapis és la S. 7. Porta i cadira acaben per la lletra A. 7. Porta i cadira acaben per la lletra A. Bravo. 8. Poma té 4 lletres, igual que meló. 8. Poma té 4 lletres, igual que meló. 9. Diu, pruna i mango tenen 5 lletres. 9. Pruna i mango tenen 5 lletres. 10. Plàtan té 6 lletres, les mateixes que taronja. M'he equivocat. Plàtan té 6 lletres, les mateixes que pomelo. Repeteix amb mi. 10. Plàtan té 6 lletres, les mateixes que pomelo. Plàtan té 6 lletres, les mateixes que pomelo. D'acord? Ja n'hem fet 10, ara farem de la 11 a la 15. Som-hi. 11. Les bajoques són de color verd. 11. Les bajoques són de color verd. 12. Els tomàquets són vermells. Els tomàquets són vermells. Bé. 13. 13. La pastanaga és taronja. 13. La pastanaga és taronja. 13. La pastanaga és taronja. 14. L'enciam i la coliflor són de color verd i blanc. L'enciam i la coliflor són de color verd i blanc. 15.
Última frase. Diu: la ceba i la patata són de color marró. Repeteix amb mi. 15. La ceba i la patata són de color marró. 15. La ceba i la patata són de color marró. Ara et faig una pregunta per practicar. Quina és la teva fruita favorita? Repeteix amb mi. Abans de contestar, repeteix amb mi la pregunta. Quina és la teva fruita favorita? Quina és la teva fruita favorita? Et dic la meva resposta. La meva fruita favorita és el mango. I ara contesta'm tu, quina és la teva fruita favorita? La meva fruita favorita és... I completa la frase. La meva fruita favorita és... I completa la frase. Bé. Segona pregunta. Quina és la teva verdura favorita? Repeteix amb mi. Quina és la teva verdura favorita? Resposta. La meva verdura favorita és la coliflor. La meva verdura favorita és la coliflor. I ara et faig a tu la pregunta perquè em diguis la resposta. Quina és la teva verdura favorita? La meva verdura favorita és... La meva verdura favorita és... Bravo! D'acord? Ja hem format sintagmes, grups de paraules, hem fet preguntes i hem fet respostes. Diria que ja has avançat un poquet en la millora del teu català. M'equivoco? Crec que no. Bé, doncs, fins aquí aquest capítol 2 de lletres, on també hem fet paraules i frases amb imatges, que són molt pràctiques per aprendre al principi i hem repetit molt. Al principi no et faci por ni peresa repetir, perquè els aprenentatges es consoliden a base de repetir, repetir i repetir. Així que, endavant. Tanquem aquest capítol número 2 amb la frase del dia. Fes-me la frase del dia. Què t'ha aportat la classe d'avui? Què t'ha aportat aquesta classe? Resposta. Repeteix amb mi. Aquesta classe m'ha aportat... I completa la frase. Aquesta classe m'ha aportat... I completa la frase. D'una altra manera, quina paraula no se t'oblidarà a partir d'avui? A partir d'avui ja no oblidaré que... A partir d'avui ja no oblidaré... I completa la frase. Fantàstic. Doncs fins aquí el capítol 2. Espero retrobar-te al capítol 3, on seguirem aprenent paraules noves, seguirem fent frases i seguirem practicant la pronunciació. Quedo a la teva disposició per a preguntes, als comentaris i també al correu electrònic professora@mseguraoms.cat. I si vols practicar en viu, apunta't a Expressa't, les classes dinàmiques i efectives on practicar, estrenar o millorar el teu català. Consulta'n la informació a aprencatalà.online. A reveure!